Refugi de Balón, afeitadet. Bueno, hi ha un guarda del refugi francès que parla espanyol, molt simpàtic, un hippie colgao, però molt bé. Bé, recomano el refugi, sí, és 20 euros per nocta, no estàs obligat a sopar. L'esmorzar és bufet lliure, vull dir, pots menjar el que vulguis, però bueno, no és res de l'altre món, és muesli, biscottos i tal. Però bueno, està bé, està bé. M'he aixecat amb les cames una mica, a veure què tal. L'he demanat la predicció, no tinc cobertura aquí, ja porto 24 hores sense cobertura per primer cop, i la meteo és bona pels propers dies. Bona o molt bona. Avui hi haurà una mica de fred i sol, igual que ahir, per tant bé, i a partir de demà pugen una mica les temperatures. Bueno, avui tenim un dia durillo també, com sempre, però una mica més tranqui que ahir. Comencem pel coll de la Ratil, alguna així es diu. Soc fatals pels noms, vull dir, les altres sèries de blogs de la Transpirinenca, la gent comença a dir és que passaré per aquí, per allà, pum, jo, ni idea. Però bé, per cert, la ruta. El dia passat, ahir vaig plantejar-me si canviar-la, no? Us ho vaig dir al vídeo. Al final mantindré el que tenia pensat. A veure què tal, potser és una bogeria. Però bueno, ho intentarem. Estany de la Ratil. I el coll està darrere aquesta pedra. Per cert, el puré de patates ahir, ostres, molt bé, tenint en compte que estava fred, perquè el vaig cuinar en fred. És que és tan fàcil, simplement fiques els polvos al recipient, o sigui, el puré de patates deshidratat, que et ve així ja quan el compres al supermercat, i li tires aigua i vas ficant aigua i busques la consistència que vulguis i ja està, no has ni d'esperar. És que és genial, és genial. El menjar més preparat en fred és el cuscús, que és el típic, però el puré de patates potser el supera, en quant a sabor. Clar, i després hi vaig tirar llonganissa, espècies, la mescla aquesta que portava, i tomàquets secs, que els tomàquets secs és el que li dona el punt salat, perquè en realitat està sos. I oli. Molt bé, tu. També diré que potser l'avorreixi, perquè tinc un munt de puré de patates. Vull dir, potser tota la setmana aquesta que ve ara, menjaré cada nit puré de patates. Bé, doncs he superat el primer coll d'Artiel. He superat el segon, que és on he gravat, on us he ensenyat, he fet així, no he dit res perquè ja havia massa vent. Ha sigut això, una petita entrada a Espanya, a Aragó, i ara tornem a estar a França, i ja hem fet bona part del desnivell del dia. Ara toca baixar fins a, crec que aquest refugi d'allà. Són les 11. Bé, fa bon dia. S'està bé. Seguim. Paisatge totalment surrealista, aquesta planura aquí. Primera marmota del viatge. La veieu? Estic amb el zoom al màxim. Ui, que mona. Bueno, no m'he preocupat més, tampoc és plan de molestar, però mira. Ui, estan molt acostumats a les persones. Mare de Déu, senyor. El Vinyamala. Brutal, Ostres, tu. Imposa, Jo he de creuar per allà.
Diria que aquest és el petit Vinyamala, o aquest, no ho sé. Passaré a prop. Ja a punt d'arribar al coll. Petit Vinyamala. I la glacera... Què és això? La glacera del Vinyamala. Avui el passatge no és tan bonic, és més pedregós, no hi ha llacs, tal... Bueno, és impressionant igualment, Bueno, què m'he trobat? El Lluís Cazorla, el pare del... Pare de l'Eli, del salvatge, del Pirineu. L'Eli del Pirineu, tu. I el bèstia salvatge. Hòstia, pues va sortir un dia més tard que jo i m'has atrapat, És un màquina. Bueno, ja veurem si aguantarem que ritme. Ara ens separem perquè ell segueix per França, jo vull pujar a Becha Rolando demà, però bueno, a veure qui guanya. No és una competició, però bueno. Igual arribem el mateix dia. M'agradaria saber, a veure quin dia... Vols anar a acabar al Cap de Creus? Sí. Jo també. Cap de Creus. A veure què tal. Sí. Molt bé, senyor. Si arribo a Manàs, que acabo. Ara vull saber a Manàs, que és la meitat. Això és el punt clau, no? Sí, és el punt clau. Molt bé, senyor. Vagi bé. Impressionant cascada. M'ha fet il·lusió trobar-me el senyor Cazorla, Lluís Cazorla. L'Eli em va dir que a veure si te'l trobes, tal... Però jo pensava que no, perquè, no sé, no m'imaginava que fos tan màquina. Però bé, molt bé. Ara seguim una ruta diferent i per tant sí que potser me'l podria tornar a trobar, no ho sé. En principi jo aniré una mica més lent, com a mínim aquest tram. Després sí que en principi li foto canya si puc. Bueno, al final he acompanyat el senyor Lluís Cazorla fins al seu final d'etapa. Bé, doncs allà al refugi on passaré la nit. M'he hagut de venir aquí per aconseguir cobertura per pujar el vídeo d'ahir. I és que ara la meva preocupació és, i serà així durant la resta del viatge, és anar al dia amb els vídeos. Hi haurà dies que no pot ser. Avui encara podré pujar el d'ahir, per tant serà un pel dia. Cosa que és el mínim, no? Però hi haurà moments que serà impossible. Bé, doncs torno a repetir el que he dit abans, potser ho tallo. Avui la meva intenció és dormir una cabana, que no està lluny d'aquí. I m'he tornat a trobar, mentre baixava del refugi de Valesans, es diu, m'he tornat a trobar el pare de l'Eli i l'he acompanyat un tros, l'he acompanyat fins al final. I m'ha dit, bueno, va, vinga, queda't aquí on em quedo jo, tal, perquè, ostres, millor... Bé, evidentment, la tentació ha sigut massa. De fet, m'ha dit que si no l'arribo a acompanyar jo, no arriba a trobar aquest lloc, perquè no se sap orientar molt amb l'aplicació aquesta, el Mapi. Ja s'ha perdut no sé quantes vegades. Bueno, ens hem explicat la vida, és un màquina, Bueno, el tio ha fet carreres de muntanya, ha estat per tots els Pirineus, s'ho coneix molt, sabia tots els llocs, tots els noms, cosa que a mi em costa. Bueno, en fi, i al final doncs he dit, bueno, va, doncs queda't. A veure, la meva intenció no era quedar-me en aquesta ruta en tant refugis guardats / albergs, com li vulguis dir. Però mira, en principi és l'últim, després ja ho veurem. Suposo que són vacances, no? I hem vingut a gaudir, no a patir. El tema és, bueno, porto 4 refugis guardats / albergs, el que sigui, un refugi lliure i 3 nits d'acampada en el que porto de ruta. Bueno, meitat, no? Bé, resum del dia. Ha sigut una etapa menys guai que el d'ahir, perquè no hi ha hagut quasi llacs, han sigut tot bastant pedra, només un llac. Però bueno, ha estat bé. La primera part de la ruta ha sigut fins al refugi de Baixelans aquest, uns 10 i pico quilòmetres i pum, pujada, anava superfort. De fet, no m'he donat compte i he adelantat el Lluís, el pare de l'Eli. I me'n recordo perquè ell porta la sabatilla mig trencada i me'n recordo que estava jo mirant cap avall, perquè quan camines una pujada mires cap avall
he vist que el tio aquest portava les sabatilles destrossades. Mig destrossades. I després, quan hem quedat, i quan l'he vist, doncs, he vist, ostres, tu ets aquests, i tot l'adelantat, i diu, ah sí, m'ha adelantat un de la camisa blava abans, no sé què. Vale, doncs això, han sortit 24 quilòmetres, crec, o 23 i pico, no me'n recordo. Uns 1.400 i pico de desnivell, dia més o menys light. Fins al refugi de Basselans m'he sentit, era tot pujada, però m'he sentit molt fort. A partir d'aquí la baixada, a mitja baixada m'he trobat el Lluís i hem seguit junts i la baixada sempre s'ha fet més dura, no? La part final de la ruta del dia sempre es fa més dur i a més era com així baixada, sempre es fa una mica pesat, no? Què més? Animals salvatges, la marmota aquesta, la única. Pluja 0, sol tot el dia, però bona temperatura. Ampolles 0, però m'ha sortit com una espècie de... no sé si es podria dir ampolla. Hi ha una part, se m'ha saltat una mica de pell del dit gros del peu dret. No em fa mal, però se m'ha saltat com una mica de pell. I el taló de tant en quant, el taló dret, em fa una mica la guitza, però és l'1 de sempre, no és una ampolla, és com un punt de pressió, no? Però bueno, estic bé. Caigudes avui cap, i vegades que he perdut el camí avui una, però ha sigut poca estona. Bé, ara anem a sopar, no sé què hi ha. Us faré alguna foto. I demà... Demà tothom a què li he preguntat el que vull fer demà, tothom m'ha desaconsellat que ho faci, que serà massa dur. Veurem. Demà la decisió. Per cert, ja fa molts dies que em trobo a francesos. Clar, porto 2 dies a França. No, els francesos són simpàtics, Volia fer aquest apunt perquè són simpàtics, tenen lo seu, no? Que ara no començaré a parlar. Però bueno, tots els que m'he trobat com a mínim bé. I una cosa que és curiosa és que, ostres, me'n trobo molts més que parlen espanyol que parlin anglès. Anglès quasi ningú parla res. I espanyol sí que xapurreja una mica. No només els guardes del refugi, sinó també la gent així, normal, no? Però bueno, sí que és veritat que algun li ha hagut de dir: yo no me llamo José Luis, yo me llamo Josep Lluís. Aquí i en la Xina popular. Mare meva, avui festival, no sé si podré aixecar-me demà. Jo a cap lloc com aquí, A cap lloc com aquí, no? Mare meva, festival,